De Canovelles marxem a Bigues i Riells, on es repeteix el patró habitual amb victòria d'Esquerra Republicana. Fa 3 anys en Comú Podem va endur-se la victòria, però ara Esquerra l'ha passat per davant, ha aconseguit gairebé 1.700 vots. La segona força més votada ha estat la d'en Comú Podem amb 896 vots, en Comú Podem que va guanyar el 2016. El PSC ha aconseguit 870 vots, seguit de Ciutadans amb 618, Junts per Catalunya amb 584, el PP 202 i aquí també Vox ha aconseguit 182 vots. Hem parlat amb l'alcalde de Bigues i Riells, Joan Galiano. Entenent que la feina feta també pels nostres representants empersonats i a l'exili ha sigut clau, nosaltres hem procurat mobilitzar el màxim possible a la gent del municipi perquè entengués que aquestes votacions anaven de llibertat i en aquest cas, més que mai, havien de donar aquest pas endavant. Bigues i Riells, com ja vam anunciar, vam plantar el cartell de no passaran, i no només no passaran, sinó que a sobre ha guanyat una vegada més l'independentisme.